La pluja ha passat factura a la festa de Carnestoltes d'Alella i ha impedit que els ciutadans hagin pogut gaudir de la cita fins al final. Tot i això, desenes de veïns i veïnes han sortit al carrer disfressats amb diferents propostes. Tot i que bona part han estat petits, també hi ha hagut algun gran que s'ha atrevit a disfressar-se. L'equació ha estat passar-s'ho bé el dia que tot s'hi val. De Gresa. De jugador de futbol americà. De ninja. De meca. Bueno, nosaltres anem de militars. Som la família Playmobil. De Minion. De Lleona. De Bombera. Perquè no vaig trobar ningú altre disfraç que m'agradés. Perquè vam quedar amb tots uns amics i ens vam anar canviant, però al final vam decidir anar de futbol americà. Perquè m'agrada, i com sóc ràpid, com a ninjas. Doncs perquè l'Alexandra és molt seguidora dels Playmobil, els adora i tenim moltíssims a casa, i era el seu desig d'anar de Playmobil i al final hem pensat que doncs, tot és igual. Pues perquè és un tema molt actual i hem pensat a fer una xispa d'humor. La festa va continuar dimecres amb un espectacle infantil i la crema del Carnestoltes.